Hola a tothom, tornem a la ronda d'entrevistes als nostres patrocinadors i col·laboradors del club. Avui tenim a Serveis Penella. Bon dia, Marc. Hola, bon dia. Primer de tot, pels que no coneixen, què és Serveis Penella? Serveis Penella és una empresa familiar que estem especialitzats en la reparació dels automòbils. L'empresa neix l'any 85 a Riudellots de la Selva i estem especialitzats en el manteniment i reparació dels vehicles, tant a nivell particular com per empreses, i tant de mecànica com de carrosseria. Podem fer tot el manteniment i totes les reparacions que puguin necessitar el vehicle. A part d'això, Serveis Penella té una altra branca, que és industrial, que estem especialitzats en reparació i manteniment i venda de carretons elevadors. I som concessionari per la província de Girona de les marques Mitsubishi, AUSA i Polaris. A part d'això, donem servei a tota la província de Girona i oferim als nostres clients vehicles de substitució i serveis de mobilitat. Vull dir que si el client està a Girona i necessita que l'anem a portar o recollir el cotxe, que també oferim aquest servei. Serveis Penella és un dels patrocinadors més antics del nostre club. Sí. Com es sent al saber aquesta data? Per nosaltres és un orgull, com a empresa, ser dels patrocinadors més antics del club. Me'n recordo que els inicis del patrocini de Serveis Penella amb el club remunten a l'any 2010-2011, quan un bon dia en Jai Fernández ve per allà al taller i ens diu: necessito que ens ajudeu a tirar endavant el projecte. I nosaltres, sense pensar-hi, ens hi vam tirar de caps i fins avui. I aquesta afició amb el bàsquet femení, com va entrar el projecte? Doncs l'afició del bàsquet femení ve a través de la meva germana. La meva germana havia sigut jugadora i entrenadora en els equips inferiors tant del GEC com del Santa Eugènia, i després es va crear el club a través d'aquests dos equips, i la meva germana va estar en els inicis de la creació del club. A part de Serveis Penella, quins altres projectes teniu en ment? Serveis Penella fa 5 o 6 anys va crear una altra empresa dedicada a la municipalitat, que es diu Envirocat. A través d'aquesta empresa donem servei a molts ajuntaments per al tema de recollida de residus. I a part d'això, des d'Envirocat som concessionaris de les marques d'FSK també i de la marca Merlo. O sigui que no parem. Sí, doncs, parlem d'aquest canvi. D'aquí 5 anys, com veieu la vostra empresa? D'aquí 5 anys, com veiem la nostra empresa? D'aquí 5 anys, el sector de l'automoció jo crec que està en constant evolució. El cotxe elèctric no és un futur, sinó que és un present, i crec que la mobilitat en un futur molt proper ens haurem de transformar del vehicle de combustió al vehicle híbrid o elèctric, i això ha de passar en breu. Molt bé, Marc, com que has respost a totes les preguntes, sí. Tens dret a fer una pregunta a alguna jugadora o a estat de l'Uni Girona. Sí. Doncs la meva pregunta és per la Júlia Soler. Com valores el primer any amb la dinàmica del primer equip i quines experiències en treus d'aquest primer any? Aquesta primera temporada del primer equip la valoro molt positivament. Crec que l'he aprofitat, que he après molt i sobretot en trec a aprendre d'aquestes professionals, de com és la vida professional, tant a fora com a dintre de la pista.